Un moment, A les cadires... Vale. Que nosaltres venim a jugar. Sí. Estàvem avorrits. Què passa, que ja tothom estava explicant contes, nosaltres quasi que veníem a jugar. Ens hem posat d'acord amb el color. Què color és? Està mono, no? I el va apropar a una espelma més grossa. I quan estava molt a prop,
ja amb aquella vida amb la princesa. Estava molt a prop, molt a prop, molt a prop. La mort va bufar. Acte seguit, el noi va caure estès a terra i... carta. Sí, el nen sense padrí, la mort se li oferí. Hi havia una vegada un home molt pobre que tenia 12 fills i quan li va néixer el número 13, no perquè fos supersticiosa, però va tenir un problema molt greu i és que no trobava padrí. No hi havia ningú que volgués ser padrí d'aquella criatura. Els parents, els més propers, ja n'eren els altres 12. I els veïns, la gent del poble, no volia sentir ni parlar. De res. L'home, desesperat, va sortir al mig del camí a veure si trobava algun viatjant que volgués ser padrí de la seva criatura. I sí, es va trobar amb la mort. Li va explicar quin era el seu problema i la mort se li va oferir perquè era la primera vegada de la seva vida que algú la feia padrina i va estar tan contenta que li va dir: aquest fillol serà un home ric i famós. I va arribar el dia del bateig, el diumenge, i la mort va ser allà, de cos present, tota l'estona. I... carta! Home, a veure. De la princesa es va enamorar i una segona vegada a la mort va enganyar. És això o no? Va resultar que un dia la princesa es va posar malalta. Tan malalta que ningú sabia com guarir-la. Evidentment, el rei, el seu pare, no va dubtar ni un moment a cridar aquell metge tan famós. I el noi va anar al castell. Només entrar per la porta a l'habitació de la princesa. Es va enamorar. La va veure allà, tan mona ella, tan pàl·lida. Evidentment, és que estava malalta, sí, però a mi li va agradar més. Evidentment, la mort estava al costat del llit, com cada vegada que ell anava a visitar un malalt, però desgraciadament estava als peus del llit. I això volia dir que la noia no se salvaria, no hi havia res a fer. El noi, sense mirar la cara de tres déus que li estava fent la mort, agafa la noia, perquè és que ella l'estava mirant amb aquells ullets, amb aquell somriure feble i li estava demanant ajuda i ell no se'n va poder estar i la va agafar tan lleugera com era. Li va donar la volta, la va tornar a deixar al llit amb el cap damunt els peus del llit i els peus al damunt del coixí. Llavors li va donar la poció de les herbetes i la noia immediatament va començar a tenir color a les galtes. Era tan feliç perquè s'havia enamorat, no havia vist mai una noia tan maca i aquella felicitat va durar un instant perquè immediatament la mort el va agafar amb la seva mà glaçada i ell va caure immediatament a terra desmaiat. Carta.
diners que el rei li va oferir valia la pena trair. Anaven passant els dies i ell, aquell noi, anava a convertir-se cada vegada en un metge més i més famós i més ric. El coneixien per tot arreu. La gent deia, ei, quin metge, d'un cop d'ull sap si el pacient morirà o sanarà. És increïble, té una tècnica estudiat en l'estranger, oh, quin metge! Clar, què passava? Que ell aprofitava això i anava pujant el caché, vull dir que la visita cada vegada una miqueta més. Estava en un estatus de... Aquí hi ha que currar-s'ho bé perquè ho passarà, però bé, és igual, Esto que han retenido ya. Bueno, el cas és que, mira tu, però que un dia el van cridar del castell. Sí, perquè el rei s'havia posat molt malalt i els metges de la cort no sabien què fer, havien provat de tot i res funcionava. I aleshores el van fer venir, quan va arribar li van oferir una gran quantitat de diners si curava el rei. Clar, molts més diners del que havia guanyat fins a aquell moment. Això era una tentació molt gran. Va estar encantat. Va entrar en la cambra del rei i allí estava mort. Com cada vegada que anava a veure un malalt, però estava als peus. Merda, va pensar, collons. És que és molta pasta. Ho va tenir claríssim, no s'ho va pensar. Vam anar-li donant la volta al llit, quedant-se el capçal davant de la mort i els peus al front. I aleshores li va donar més remedis i el rei en seguida va començar a recuperar el color, va sanar, tots encantats, agraïts, li van donar la seva recompensa i ell, amb aquella bolsa, se'n va anar cap a casa més content que un gitlló. Però, quan va arribar a casa, va obrir la porta i allí estava la seva padrina. No pas per donar-li gràcies, no, en una cara com els agres, mirant-lo, va aixecar el seu dit, ossut, i li va dir, m'has traït. És el meu fillot, jo perdona'm d'aquesta vegada, però no ho tornes a fer mai més, que ho pagaràs molt car. I... Un metge famós seràs si a la mort fas cas. Diuen que el nen va començar a créixer fort i força sa, i un dia, mentre estava passejant pel bosc, es va trobar a la seva padrina, la mort, que de tant en tant anava pel poble del voltant, per feina o pel mateix poble, recollia un mort. I així que la padrina se li va apropar i va dir, mira, noi, avui et donaré el meu regal de padrina. Vine cap aquí, vine. I se'l va portar. I el va començar a passejar pel bosc. I passejant pel bosc li va ensenyar unes arbetes que creixien en un indret molt pregó. Exacte, és que no m'ho sabré mai. En un indret molt pregó del bosc. El nen estava emocionat, però i aquestes arbetes? Mira, et convertiria en un metge molt famós. Aquestes arbetes que neixen en aquest indret pregó del bosc, els hi dones als malalts. Jo sempre seré allà, però només tu em veuràs. Si estic a la capçalera del llit, voldrà dir que li podràs donar les arbetes i el pacient es salvarà. Però en canvi, si em trobes en els peus del llit, no hi ha res a fer. El pacient és meu. Per tant, morirà. I va dir, oh, d'acord. Val, gràcies. I va començar a créixer i es va convertir en un metge famós i canta. Això que veieu aquí és un comodí. I si el portes cap aquí? Si el porto cap aquí, perquè és per mi. Gràcies. Molt bé. Doncs i ara què? I ara que jo estic preparada, no cal que li doni la carta a ningú perquè és... Perquè la carta. Tanzón. Aquesta poma infiltrada... Ei. No. Mort o fill? Gràcies. Aquesta poma infiltrada, aquesta poma... Ai, és que... Aquesta poma enverinada, com que era la mort, aquí està infiltrada. Sí, hi havia una vegada aquella noia que anava pel bosc i es va trobar aquesta poma
tan preciosa, una poma vermella, amb una pell brillant, amb un aroma que feia... I amb la gana que tenia que la panxa no parava de fer-li soroll, va agafar la poma. Se la va acostar als llavis, va obrir la boca. Carta, mort o fill? Apa, que quedi tot. Se la va apropar als llavis. Immediatament, el verí de la poma va fer efecte i la noia va quedar desmaiant a terra. I durant molt i molt de temps, 7... Porta fill. 7 homenets, petitonets. Mort o fill? La van vetllar nit i dia sense deixar-la sola ni un moment. I després de tot aquest temps va arribar un príncep i mort o fill? Fill. Fill. I els que teniu les cartes ja podeu venir cap aquí I ordenar-les de principi a fi. Com penseu que va estar? Podem donar pistes, no? Sí. O què? Anem a una pista? Podem dir la frase que La frase que Fem una cosa, poseu-vos en fila. que tothom ho vegi, que també us podeu ajudar. I no, tu mira cap aquí, a la dreta, a l'esquerra. S'ha d'ordenar, n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6 cartes. De la 1. Aquesta és el que volia dir, Capçalament de l'altra al fi, vale? Doncs... N'hi ha una que està al fin Vinga, va, infiltrada, posem el mateix? Vale. La frase aquesta és la que diu pel diners que el rei li va oferir, valia la pena trair. Jo aquesta dic. Un metge famós seràs si a l'amor fas cas. Vine, aquesta és, vine a la cubeta que t'ensenyaré una coseta. I de la princesa es va enamorar i aquest cop l'amor Un nen. Sense padrí, la mort se li oferí. I aquesta poma enverinada està aquí infiltrada. A veure, quina creu que la Quina seria la primera? Molt bé. Segona. Segona. Què? Bueno, no pot dir. Quina? La 4. La 4? Vine a la cubeta i veuràs coseta. La més... No, posem-la. Si ella diu la 4, posem-la. Sí, però... Vine. A veure com ens surt. M'encanta. Ara què? Ara què? Quina posem ara? Quina posem? Quina posem? Vosaltres sabeu coordinar. sí, no s'assembla. La de la corona. La poma està... Quina posaríem la tercera? La poma està infiltrada. Per diners que el rei li va oferir, valia la pena La trair. de la corona. De la princesa es va enamorar i l'amor va tornar a enganyar. L'amor no el va perdonar. Ai, l'amor no el va perdonar. No el va perdonar. Clar, no el perdona. Aquí. Què més? No sé, Un metge famós seràs si a l'amor fas cas. Si ets net... primer... La segona. La segona. La segona. La segona. Molt bé. Aquella, la del final. Aquella al final. Mira, la de Van Aquella al final. La que al final. El tercero al final. Perquè es mora, al final es mora. La poma fora. La poma fora. La poma fora. Molt bé. No sembla que seria així? Sí? I el fal del comodí. El comodí. I que seria un i res. És un còmode. Ara. Ah, no. Un nen sense padrí, a un nen sense padrí, la mort se li oferí. Un metge famós seràs si a la padrina fas cas. Per diners que el rei li va oferir, valia la pena trair. De la princesa es va enamorar i aquesta vegada l'amor no li va perdonar, que també rima, i aquesta vegada la va cagar. I vine a la poeta i trobaràs una coseta. I aquesta poma enverinada aquí està infiltrada. Molt bé.
Molt